per poder parlar del tema dels professionals, perquè efectivament jo concordo amb vostè i crec que estarem d'acord que el més rellevant del sistema sanitari són els professionals. Hi ha el conveni del Parc de Salut Mar, que té la durada entre el 21 i el 24 i que jo sàpigui, a hores d'ara encara no està denunciat, no sé si el denunciaran els sindicats o l'empresa. Per tant, les modificacions o interpretacions d'aquests convenis es veuen a la taula de negociació del conveni pels que estan representats a la taula, que són els que van signar el conveni. I són els que tenen la capacitat de proposar modificacions o no d'un conveni. Això és així i no podem fer-ho d'una altra manera. Li dic perquè aquest assumpte els hi hem explicat als sindicats que ens han vingut a veure i els hi hem dit, hem recollit les seves peticions i hem dit, escolti, nosaltres això ho podem tractar en una taula d'harmonització, ho podem tractar en una taula de diàleg, però no podem interferir el conveni des del Departament de Salut. Però també podem treballar per incidir i influir en que aquest acord sigui possible. Perquè ara que s'ha denunciat el conveni del Siscat, a mi el que m'ha vingut a dir en la seva resposta és, escolti'm, em rento les mans. I si fem això tindrem un problema. I el tindrem. I serà gros, perquè tindrem gent al carrer. Escolti, a la festa major del seu poble, que no sé quin és, fan festa pública de festa major o és una festa privada? Fan una festa pública. Els músics que toquen són funcionaris? És la banda municipal o contracten a un conjunt? El tema de la rehabilitació. Miri, la rehabilitació sap què va fer? Perquè jo estava al mar. Ens va dir, mira, en lloc de concursar-ho nosaltres, ho concursareu vosaltres. Hòstia, fantàstic. El que passa és que si us concursa d'una manera centralitzada, traurem millors economies d'escala i podrem fer lots més sinèrgics. L'altre ho fragmentava, de veritat, és que no ho han anat a veure. Si algú veiés realment el que es proposava, veurien que allò no tenia ni cap ni peus. I, finalment, el grup Cairós. Escolti, miris els currículums de la gent del grup Cairós, que no se'ls deu haver mirat, perquè, francament, són de lo millor que tenim a la sanitat catalana. La resposta és sí. Això tindria que tornar-se a fer possible, perquè ja fa molts anys que no es fa cap era nova, i inclús jo diria, no només que fos possible, sinó estimular-lo. Que els metges de primària són professionals liberals que cobren en funció, o bé per acte en alguns casos, o bé que cobren en funció de la llista de pacients que tenen assignats. O sigui, el professional liberal no és un professional assalariat, cobra en funció de la número de pacients que té en la seva llista i d'una sèrie de resultats, que és un panel d'indicadors molt gran, que pot variar molt la retribució en funció de la càpita i en funció del resultat.